El que hem de procurar tots plegats és, vista l'experiència que hem passat, experiència desagradable, és intentar no tornar-hi. Ara estem en una situació molt semblant a l'anterior i això crea doncs, malestar i crea una sensació de caos que sembla inacabable. Si no ens hi posem tots plegats, això és bastant difícil d'aguantar per la feina que això comporta, per la sensació de caos que això comporta i perquè veus que moltes vegades no es compleixen les mesures que els tècnics i els experts estan donant. Una espera que això doncs, faci que prengui consciència la població i que sense la seva implicació això serà impossible de tirar endavant. És molt clàssic que, com que no es veu el microbi, sembla que no passi res, però el que s'hi troba i el que ha tingut doncs, familiars que malauradament han anat malament, això segur que ho tenen més present, però seria bo que tots plegats fessin cas de les normes.